Els ministres d'Agricultura de la Unió Europea analitzaran si es crea un fons especial destinat al sector hortofructícola europeu després de la crisi del cogombre. Això mentre que Alemanya no aconsegueix esbrinar quin és l'origen de la contaminació. Els agricultors podrien rebre compensacions per les pèrdues causades per la crisi del bacteri E. coli. Previsiblement, a la reunió no es parlarà de xifres, perquè primer cada estat membre n'haurà de calcular les pèrdues. Només a Espanya el sector diu que ha deixat d'ingressar 200 milions d'euros setmanals des que va començar la crisi.